tinc l'Stray per començar, també. No No, m'estic l'Stray. preparant. Bueno, però l'Stray quan el comencis l'has acabat ja, eh? No et preocupis. Hòstia, però tio, l'Stray, en el moment jugat- en què comença a ser un joc, s'acaba, surten els crèdits. Vale, Déu. Però Doncs- juga'l ja. Clar, tio. no, però vull acabar això, tio. Vaig començar Però, tio, però l'Inscription és que també. l'acabaràs i fotran l'Stray 2, cabron. Si queden Home, encara 40 hores. l'Stray 2, bueno, doncs que duri una mica, perquè està bé el joc, però... Està molt bé, tio. A veure... La història la destacaries? Sí, a mi m'agrada molt. O sigui, el que ha passat en el món i això que hi ha una societat dins, no és... està molt guapo. Però està trillat aquest concepte i en l'Stray no es desenvolupa d'una manera especialment única. Però és el que li dona una mica és el tema aquest de no explicar-t'ho tot, saps? Tampoc cal, exacte, no, però és prou curt. O sigui, jo vaig tenir la sensació que hi havia algunes mecàniques que s'introdueixen que s'haurien d'haver expandit i jugat més i tenir més oportunitat de fer-les i el joc s'acaba. El joc s'acaba per mi quan... Ostres, jo sóc de donar-li voltes i em vas veure, a més, en directe em perdo, els jocs em duren el doble que la gent i dic, hòstia, si ja s'ha acabat. Em va semblar un sospir. Penseu que està a subscripció, però també val 30 euros, si el vols comprar. I dic, hòstia, 30 euros, tio, són... Sí, no. A veure, que jo quan vaig veure que estava... Jo vaig augmentar la subscripció del PC Plus, que jo tenia la bàsica, pel joc aquest. I dic, hòstia, si surt aquí, i vaig aprofitar el Ghost of Tsushima. Però l'Stray a mi em va encantar. O sigui, mira, és d'aquests jocs que tenia molt de hype i a mi no m'ha decebut. Sí, jo ja sabia que seria curt, perquè els d'Annapurna ja ho són, això, no? O sigui, són curts, els jocs. O sigui, són curtets, però, hòstia, a mi m'agrada molt.